i realment és important comptar amb un calendari d'aquests a casa. I acabo amb un, però em fa molta gràcia. A part del de TV3, que ja n'ha parlat... Sí, n'ha parlat la Gemma Puig abans del calendari de la meteorologia. El calendari dels catalans, que és aquest calendari que és molt divertit perquè és un catlandari, que això també seria una tendència, que hem de dir que aquesta tendència existeix. Demà parlarem de regalitos de Nadal i us portaré molts d'aquests. M'agrada com dius regalitos. Regalitos. M'encanta. I aquest calendari té una cosa divertida i és que va traient fotos d'aquest procés per la independència i acaba en un mes de desembre en el qual diu el calendari per fi lliures. Deixa'm que em senyali una cosa, doncs espera't. Ayer en el periódico Wall Street, una de las fotos del año era la cadena catalana. Sí, i tant. Ho vam comentar aquí en l'espai de la tertúlia. Bé, doncs aquí un seguit de... Espera, que està fent una activitat. De calendaris. El 9 de l'11... Tinc un acte. Tens un acte, del 2014, molt bé. Bé, la notícia que arriba ara mateix és que la